lliure per fer que tots plegats ens sentim millor. Maria, bon dia, ben tornada. Hola, bon dia, Sílvia, bon dia a tothom. Malgrat el dia fred i ventós, nosaltres encomanarem alegria i bon rotllo. Alegria i bon rotllo, sí. De fet, és divertit perquè l'altre dia que feia aquest aire tan fred, no? Que vas plorant pel carrer i tots amb els nassos de color vermell, vaig pensar, i encetats tots. No, tots portem d'alguna manera el nas de clown, de pallasso, doncs gràcies a la meteorologia, no? I també és bonic com et creues amb diferents persones, no? Hi ha gent que és còmplice i és com amb una mirada i un somriure, no? Doncs ens fem còmplices també a dir ui, quin fred, no? O sigui que és una manera també de comunicar-nos, no? Quan de cop i volta, no? Ens passen coses diferents, no? Com el fred, no? Que ens ha arribat així de cop, no? També és una manera de comunicar-nos amb l'altre, no? Encara que no et coneguis de res, passes pel carrer i un s'està pelant de fred, l'altre també, i amb una mirada i un somriure... Aquella complicitat, no? Que dius moltes coses. Aquesta complicitat de dir, ai, ens estem entenent, no? Quin fred que fa, i tu passes fred i jo també, no? I que és aquesta part bonica de la vida, no? De que vivim en societat, en comunitat i que ens passen les mateixes coses a tothom, no? Perquè que amb diferents circumstàncies, potser, però al final les emocions acaben sent les mateixes, no? I tenir moments com aquest, doncs és bonic, no? I tant que sí. Aquest és el darrer espai de l'any. Sí. Ho hem de donar tot aquí. Vinga, és la recta final. Tot i que sempre podeu recuperar totes les seccions de la doctora Campeto al podcast. Exacte, sí. I treure'n el màxim profit. També, exacte, al meu canal de YouTube també podeu trobar. Així que els que ens esteu escoltant, de moment ja podeu anar a buscar un paper i un llapis, perquè us proposo un parell de coses avui, per tant, doncs, per bé que després ho podreu recuperar, doncs ara ja, si esteu per casa o esteu és igual, a l'oficina i teniu una estoneta i teniu un paper i un llapis, doncs agafeu perquè haureu de prendre notes. Així que, doncs això, com que estem a la recta final, a més jo t'he portat una cosa. T'he portat un regalet. Caixa? Sí, t'he portat un regalet. Què dius? Sí, perquè jo pensava, li porto ja al gener, però és que com que soc impacient de mena... No has pogut aguantar-te. Així que és que et porto aquest regalet. Tu em diràs quan l'obro. Bueno, quan vulguis. Sí? Sí. L'obro ara? Obre'l. Mentrestant així la gent va agafant aquest paper i aquest llapis. És una caixa blanca per fora. Sí. Ai! Una cosa que tu fas servir molt. La Maria em coneix bé. Ostres, que xula! És una tassa d'aquestes grans de te, d'infusió, perquè sempre en tinc una aquí al costat. Exacte. Amb el lema, riure és cosa sèria. Ai, Campeto. Mil gràcies, doctora. Xulíssima. I a més li trauré molt de suc, ja ho saps. Sí, per això que dic, mira, és un regal adient per la Sílvia, no? Doncs bé, us proposo que quan arribem a aquest final d'any, no, sempre parlem de fer balanç, dels rituals, no? I sí, toca començar a pensar en quins rituals doncs, podem fer per fer aquesta valoració de com ha anat la vida, no? Sí, la vida en aquest any. Durant l'any. Durant l'any. No ens estenem més enllà. No, ja prou feina tenim, no? I per tant, els rituals, com sabeu, i sempre ho diem, no? El ritual és aquella acció que va més enllà d'una acció rutinària que podem fer diàriament, no? I que ens demana doncs, tenir una atenció, una intenció, i a més posar-hi carinyo, no? Posar-hi tot el meu ser doncs, en el fet aquella acció, no? I això que li dona? Doncs li dona aquesta transcendència, no? Aquest moment sagrat, si tu vols, també, no? Sagrat. Sí, de fet, ritual ve etimològicament, no? Doncs d'aquestes accions relacionades a nivell religiós i litúrgic, no? Però nosaltres la podem fer doncs, a la nostra dia a dia. De fet, estem molt envoltades de molts rituals, no? De fet, la paraula ritual cada vegada s'utilitza més per moltes coses, no? Doncs jo us proposo això, no? Que us pugueu buscar una estona per vosaltres, amb aquest paper i amb aquest llapis que heu agafat, doncs per
fer aquest balanç, per fer aquest ritual de connexió. El propòsit és aquest, és connectar amb nosaltres mateixos i poder veure com tenim. Primer, us proposo dues accions avui, d'acord? La primera és, recordeu, treure el jugòmetre. El jugòmetre que sempre parlem aquí, que és seria aquest artilugi imaginari que ens permet calibrar, no? Quina és la quantitat de joc que tinc jo a la meva vida doncs, en aquest moment, no? Aleshores toca treure el jugòmetre i veure quina quantitat de joc has tingut tu a la teva vida durant aquest 2025. Sense judicis ni sense res, simplement com a informació, com a observació de com t'ha anat l'any. Si realment t'has permès jugar molt, tenir aquests espais de connexió amb tu mateixa, des d'aquesta part més lúdica, no? I que t'ha permès tenir això, el jugòmetre amb una alegria... Amb bons nivells. No? Doncs això, poder fer... Per això, clar, requereix prendre't el teu temps, no? I dir, a veure, com ha anat, no? És a dir, poseu-hi una miqueta aquesta atenció, aquesta intenció i aquest carinyo. No? Però sense jutjar. Clar, sense jutjar, perquè llavors ja sí que no ens serveix de res. És un punt de partida dolent, Llavors el jugòmetre es trenca. Només fem una ullada, aviam com ha anat. Sí, sisplau. No passa res. Perquè clar, com que és que anem escassos tots d'això, que ho saps, oi? Clar. Bueno, d'aquí ve, no? Devem tenir un sufi justet. Sí? Bueno... Segurament, Cal veure-ho, no? Mira, sí. Us convido també a que em compartiu, no? Després quin ha estat el resultat, no? Després em podeu fer un missatge o per les xarxes em busqueu i em feu un missatge per l'Instagram o un WhatsApp, el que sigui, un mail, perquè és bonic també a vegades, no? Quan ho faig per mi, a vegades no em prenc, per això dic la importància de prendre't aquesta estona, no? Perquè a vegades un per una mateixa diu, bueno, ja ho faré, no? Però si tens com l'objectiu de agendes, no? Aquesta estoneta i ho comparteixes. Exacte, dir, mira, que després li compartiré, li enviaré a la Maria, no? O en família, també és una activitat xula per poder fer i compartir en família, no? I a veure com està el teu jugòmetre, no? I com està el meu, no? I com està el nostre, no? Perquè a vegades també és com està el meu, com està el teu, com està el de la parella, per exemple. També és molt xulo poder veure això, no? Que són 3 àmbits diferents, no? I com està el de la família, no? A vegades potser que jo tingui el meu jugòmetre a tope, però potser en família doncs dic, ostres, m'agradaria tenir una miqueta més de temps, no? Per compartir plegats, no? Doncs fer una miqueta aquest exercici, no? I sí, sense judici, no? Per bé que pugui costar o que al principi et surti el judici, no passa res. Si et surt el judici, jo sempre faig un moviment, que és que l'agafo i el llenço a la paperera. Literal, Literal. Fas el gest. Sí, perquè recordeu que els moviments ens ajuden a nivell del nostre cervell a integrar canvis de patrons i de conceptes. Sí que ens ho has explicat. Per tant, important, si apareix el judici, que és moltes vegades inevitable, el gest d'enviar-lo fora, ben lluny. I el llenço a la paperera o el llenço a l'hiperespacio Millor. O li clavo un cop de peu, el que tu sentis, no? Doncs una mica això. I l'altre ritual que us proposo doncs és fer una carta als Reis Mags d'Orient. Sí. I que pugueu començar, no? Estimats Reis Mags d'Orient, o Reines Magues, el que vosaltres vulgueu, I continueu. Aquest any he viscut moments que m'han omplert d'alegria com quan... I aquí caldria, o us aconsello, que podeu jugar a buscar 10 d'aquests moments, 10, primer al principi us direu, això és molt. No em surten, no me'n recordo. Però penseu, estem a finals de novembre, doncs aquesta carta la podeu acabar a mitjans de desembre. Que els Reis Mags, com que són mags, la rebran molt bé i molt ràpid. Per tant, us proposo que sigui un paper, una carta, que també la puguis fer bonica, que la puguis fer teva, que li posis aquest carinyo, saps? I que puguis buscar aquests moments
de durant tot aquest 2025 en el qual això, no? Que t'hagis omplert d'alegria, que diguis, oh, que bé que m'ho he passat, no? I poden ser coses petites, O, per exemple, no? Ostres, doncs jo cada vegada que vinc a la ràdio un cop al mes, doncs aquesta estona a mi m'omple el cor, no? Per què? Doncs perquè torno a veure a tu, Sílvia, que tenim bon rotllo, que és una persona que tinc molt de carinyo, perquè puc parlar de la meva feina, que és una cosa que m'apassiona. És a dir, veieu, és com agafar algun moment... No cal que siguin grans fites, grans moments, no cal que diguis, petites coses. Que també, Sí, també. sí. Dius, ostres, mira, jo què sé, m'he tret el carnet de cotxe, no? Ara tinc alguna clienta que està a punt de treure's el carnet i això, clar, és una alegria molt gran, no? Per exemple, no? Clar, això també, no? Però a poc, no? Que puguis anar desgranant també aquelles petites coses que t'omplen el cor, perquè n'hi ha moltes si vas a mirar, no? Cada dia, no? Hi ha petits instants que passes que passen i no els reculls. I no els valorem. Sí. I no els valorem. D'aquí la importància, no? D'aquest espai en el qual parlem d'aquests beneficis del joc i del riure, en els quals reivindiquem aquest valor i, per tant, aquests rituals en els quals jo em permeto aturar-me i connectar amb mi, que quan connecto amb mi ja estic connectant amb la meva alegria. Quan ja em dono el permís de connectar amb mi, encara que pugui semblar estrany, encara que diguis, però si jo estic molt trista o estic passant un dol i estic molt enfadada, no? És igual, al fons d'aquí, quan jo em permeto connectar amb aquesta emoció, ja estic connectant amb l'alegria. Què vol dir? Amb l'alegria de donar-me aquest permís, a ser qui soc, a sentir el que sento en cada moment, perquè m'ho mereixo, perquè soc una persona i em passen coses, no? Sempre dic el mateix, però és que és veritat, no? O sigui, no sóc una màquina, no? I per tant, com que sóc una persona, em mereixo sentir-me com em sento, sense judici, no? I per tant, quan em dono aquest permís, em relaxo i connecto amb aquesta alegria, aquesta acceptació de ser qui soc, no? Que sempre hi és, allà al fons, tot i que hi hagi moments que ens pensem que l'hem perdut. Sí. Està latent al fons de tot. Sí. I això és molt xulo també veure-ho en els processos de teràpia, no? Mira, ahir vaig acabar amb un noi, vam fer tancament d'un procés que ha fet, no? I ho parlàvem, no? Com ell mateix em parlava de la seva evolució i m'ho explicava al final doncs, amb humor, no? I que se sentia doncs, amb aquest sentiment doncs, de pau, de connexió amb ell mateix, d'alegria, no? D'haver assolit doncs, el motiu de la consulta, no? Doncs, com durant aquests mesos hem aconseguit arribar amb el meu acompanyament doncs, amb aquest estat, no? Per tant, és veritat que hi ha moments molt durs o així en els quals dius, sí, home, jo ara a mi no em digues que estic connectant amb l'alegria perquè estic molt enfadada, no? Però és com, sí, no? Donar-te també aquest objectiu, aquest punt de mira, aquesta esperança, no? De dir, per bé que jo ara estic així, sé que si m'hi poso, si poso de la meva part, si convé, doncs demano ajuda, el que sigui, al final podré connectar amb aquesta alegria, no? Amb aquest tornar al meu centre, tornar a acceptar-me també com soc, no? I entendre que també de les dificultats doncs em puc treure alguna cosa positiva, no? Encara que en aquest moment no ho sembli o sembli impossible, exacte. Però tot arribarà. Sí. I recordem, quan parlem d'alegria no vol dir que estigui tota l'estona tirant castells de focs, perquè a vegades l'alegria és trobar aquesta pau, de dir, he superat. A vegades no és un esclat de riure, sinó aquesta pau interior, aquesta tranquil·litat. Clar, és tot, no? Pot ser una cosa, però també l'altra. I això és important també de remarcar-ho, perquè si no, a vegades, d'aquí aquesta banalització, a vegades, no? D'això, no? De l'alegria, del riure, dels tallers de riure, no? Per això jo sempre dic, no? Que va més enllà. No és només l'esclat i el holgorio, que també i que és necessari, que a vegades és el camí, no? És el camí que ajuda a fer que els meus fonaments, es vagin sent més forts, no? Per aguantar i per sostenir doncs, els moments de dificultat, no?
I bé, doncs... 10 moments, a la 10 carta. moments a la 10 carta. moments. Sí, doneu-vos això, no? Aquesta oportunitat a omplir aquests 10 moments, no? I per això tenir-ho a mà i no tenir una data límit, no? Sinó que com anar-hi pensant i segur, no? Que quan ho tens en ment, potser estàs conduint i et ve, diu, ai, mira, és veritat, no? Aquell altre moment també per poder posar la meva carta especial i màgica. I després aquesta carta no acaba aquí, us dono feina. Sí? Aviam, què més? L'altra part que és molt important també és continuar dient i em sento molt estimada, bé, això ho fas amb les teves paraules, però una mica al fons seria aquest. Em sento molt estimada i feliç de tenir a aquestes persones a la meva vida. I aleshores enumeres una miqueta quines són aquestes persones, no? Doncs el meu fill perquè sempre em treu un somriure, és a dir, a les teves persones favorites que t'han acompanyat durant tota la teva vida i també el 2025, no? Potser has conegut alguna persona nova o doncs poder fer aquest exercici d'escriure-ho i el per què. Perquè això també ens dona l'oportunitat de poder tornar a connectar amb aquesta persona, perquè a vegades és això, no? Que tenim, tenim amistats de tota la vida que et veus un cop cada 3.000 anys i hi ha un amor molt gran i t'omple el cor d'alegria sempre que penses en aquesta persona, no? I aleshores és com quan ho poso en paper també em torno a connectar amb ella i puc fins i tot, doncs, escolta, agafar el telèfon i et faig un truquet i dir, escolta, ai, que et trobo a faltar, que t'estimo molt, no? Doncs totes aquestes coses que fan, que reforcen els vincles i que reforcen aquesta alegria d'estimar i de ser estimada, no? També, al mateix temps. I doncs un cop tingueu també aquesta llista de les vostres persones favorites que us fan sentir plenes d'amor i d'alegria, doncs acabeu la carta a la vostra manera, però una miqueta dient alguna cosa com així que desitjo continuar compartint aquests moments amb aquestes persones i d'altres que puguin entrar a la meva vida per recordar com puc connectar amb la meva alegria. No? És com quan ho poso per escrit, estic ja afiançant, decretant que això serà així, no? I acabeu amb moltes gràcies, per favor, que sempre s'ha de ser educat. Sempre s'ha de ser agraït. I després, doncs, acabeu signant, no? La reina maga o el rei mag i poses el teu nom. Llavors jo, mira, si voleu jugar, doncs també ho podeu posar a la bústia i ho recupereu doncs, el dia de Reis, o els més agosarats i intrèpids us podeu tirar a la bústia de veritat amb la vostra adreça i que us retorni a casa, no? Així és que us convido a que jugueu d'aquesta manera per connectar amb la vostra estima i alegria. Moltes gràcies, doctora Ai Campeto. Farem els deures, farem l'exercici, que serà sanador, interessant. Gràcies per la proposta. Bon final d'any. Moltes gràcies, igualment. A cuidar-se fins al 2026. Adéu, adéu.